això algú d'aquí, què fas? Molt bé, doncs seguim de les activitats. Normalment cada any poso un programa, començo a explicar activitat per activitat i el primer any vam estar 1 hora i 45 de reunió. I ens vam marcar com a objectiu sempre fer unes reunions d'una hora. Què portem ara? Una hora, perfecte. Explicaré Com padre ja. T'he regalat a tu, també. Les activitats. Explicarem una miqueta simplement com funcionem. El primer de tot és que és un camp rock, farem una part artística, però no oblideu que els vostres nens i nenes estan de vacances. Volem que s'ho passin molt bé i que no se sentin obligats a res. Per tant, al matí artístic. Al matí artístic cada any fem una petita variació, però bàsicament treballem dansa, treballem interpretació, treballem cant, com comentava l'Anna, com tenim unes fruites que acaben de començar, el tema cant també el farem d'una altra manera, que això jo no puc explicar res perquè és més part de... No, el Dani serà... Va, valiente! No, en aquest cas... Mira, quan li interessa. Habitualment les fruites eren qui ensenyaven les cançons, les coreografies a les nenes. Aquest any aquestes nenes encara no tindran disc, hi haurà cançons fetes però encara no hi haurà disc. Per tant, cantaran moltes cançons de les altres generacions. I elles sí que estaran portant el grup, però serà el Dani que estarà... És a dir, aquest any el Dani no tindrà una activitat tan... com abans sempre feia la de teatre, l'interpretació que cada dia en feia, sinó que estarà més supervisant i ajudant a les fruites. A part dels monitors, que també tindrem alguna monitora més artística, que en algun moment donat també pugui ajudar a les fruites. Vull dir que no estaran soles ensenyant les coreos, que igual hi ha una altra nena que també se les sap més que elles. Llavors serà entre el Dani i monitores ja més especialitzades seran les que portaran aquesta activitat de cant. De fet, més del 60% de la plantilla seran monitors, que a part de monitors de professionals tenen coneixements artístics, ja sigui de cant, de dansa, de ball. De fet, els que teniu aquí, hi ha molts que ho són. Tenim ballarins, tenim cantants, els que heu vist avui. Que no vol dir que siguin els que vinguin, Alguns sí, el de dansa sí, el que veieu de dansa aquest summit, i els altres encara... Més que res, nosaltres som una empresa que fem moltes més coses. El que sí que diem que són monitors fixes de confiances que tenim aquí i depèn dels projectes que tenim, els anem encabint inclús també per necessitats i el que volen ells, també perquè els hi vagi bé, per dates, dies de feina, però sempre seran monitors fixes nostres, amb coneixements artístics i seran iguals els de l'any passat, els de fa 4, que els de fa aquest any. De fet, confiem molt, sempre ho diem, que el material millor que tenim nosaltres és equip humà, des de despatx fins a monitors. És el millor que tenim. Molt bé, per tant, activitats, matí seria tota la part artística, on hi ha disciplina, hi ha canya, els hi fem suar, els hi fem treballar, que és quan tenim l'energia i hem esmorzat, i a la tarda vindria la part més divertida, tallers, gincames, jocs, aventura, és la part més de lleure, piscina, hem treballat al matí, vamos a desfogar-nos, anem a fer jocs, i sempre hi haurà un programa, però sempre ens adaptarem, com dèiem, a estats d'ànim. Que tenim el grup de grans que aquell dia està cansat i necessita anar més a l'ombreta, a marujear, a treure la guitarreta i a fer cançons, cap problema. Això és molt important que ho sapigueu, com repeteixo, estan de vacances. Sí que han de treballar en banca al matí, però ja es venen també al seu estiu. Molt bé. Les nits. A mi les nits m'encanten, jo normalment a les nits estic més tranquil i és quan toca fer el pallasso, cantar, tocar la guitarra. I és quan les nenes no estan tan tranquil·les perquè està ell. Luego la monitora y dice que lo llevemos a dormir. Venga, a dormir. Però és un moment molt... De fet, la paraula, màgia, és un moment molt màgic. Les nits nosaltres al lleure són moments especials que els nens esperen, buscar amb les llanternes, jocs de nit, animacions, fem activitats de furor, de cantar, tu sí que vales, d'aquest estil. Jocs de rol, on creem personatges, hem de fer una aventura durant la nit. Les nits són molt maques, acompanyem a dormir amb la guitarra, fem els contes amb els petits, per això li diem màgiques i d'animació, perquè tenim aquesta barreja, i són espectaculars. De fet, l'últim dia fem la festa de Cloenda, muntem, no sé si ho farem aquí aquest any o a baix, depèn del volum, fem una gran festa. Seria el que antigament se li deia disco a les colònies, però ja fa molts anys que li diem festa de Cloenda, muntem garnaldes, amb les profes de dansa fent coreos, momento de despacito, és que ara tenim aquestes danses. I això les trobem al bus. Sí, al principi no pujaven i ara ja pugen els músics l'últim dia i aquest any ja podíeu pujar dijous. Sí, ja. A sentir molt grans de saber, si farem allà. Sí, però no, ara ja volen més.
això cada any. Realment és molt maco. I bàsicament, ja també rebreu, com deia l'Anna, la informació, tindreu el programa d'activitats, un dia cada dia, on fem una excursió, perquè fem una excursió també, on explica tot el tema de l'últim dia. Però sí que és veritat que aquí teniu un seguit d'imatges, que de fet totes les imatges són del Can Roc i són de diferents anys. Amb això de les activitats també, quan hem parlat dels grups, els petitons, els de 6, 7, 8 anys, van a un altre ritme completament diferent. De fet, ells a les habitacions ja estan bastant més apartades, van a horaris diferents, el ritme de les activitats és molt diferent. Vull dir, és un grup que va a banda de la resta, perquè, clar, no és el mateix una nena d'un nen de 6-7 anys que un de 12-13, no? I els petits, sobretot, normalment sempre és un grupet petit, que a més ja tenen més monitors del compte, normalment són entre 7 i 8, aquest any no sé com està, però són entre 7 i 8 i tenen dos monitors que demanen més, que fan, que s'arreglen les habitacions i ja es fan la seva història. I les activitats fan igual. Pels germans, cosins, com deia l'Anna, donen activitats, però és que després hi ha el dia, els temps lliures, que estem tots junts, que fem rotllanes, per això no us preocupeu. De fet, és el millor treballar per nivells d'edat, també pels seus ritmes, però de veritat, farem coses juntes també. Molt bé, i ara l'Anna us explicarà cosetes molt xules, que tenim les novetats. De novetats d'aquest any, que sempre cada any és allò, no? Cada any intentem. L'any passat vam fer aquesta activitat molt xula com a novetat, que era la d'aquest vols desprendre. Era amb globus, cada nen i nena es posava d'algú que amb ella volgués canviar o volgués que li marxés fora, no? I llavors ho vam apuntar en un retolador i després els vam tirar tots a l'aire. Realment va ser una activitat molt emocionant i molt bonica. Hem posat aquí la foto perquè a més va quedar una foto molt bonica, que a més teníem un fred allà. Estava cantant la cançó de Globus, Hola! Bé, primera novetat, farem una festa Holi aquest any. Vinga, el color, la música i això embrutar-se els encanta. Altres anys fèiem la festa de la Gincama Marrana, que li dèiem, amb fang, doncs aquest any ho fem amb el Holi, que això els agrada moltíssim. Una altra cosa que també faran com a novetat és que ja aprofitant que les Macedònia ara fan teatre infantil, doncs incorporarem una tarda de teatre i podran viure una mica tota l'obra dels poemes de la Joana Rastall. Una altra cosa és que farem una gravació d'un lip-dub, que a més els serveix molt com a record i que creiem que és molt xulo. A més s'ho passen molt bé quan fan els lip-dubs, ja ho fem en moltes escoles i al Can Roc no ho havíem fet mai, no sé per què. Sí, i aquest any em diu, per què no fem el lip-dub? Doncs farem el lip-dub, que a més s'ho passen molt bé i els agrada molt bé. Incorporem una activitat nova i diferent que farem cada dia al gimnàs positiu. Creiem que tal com anem ens anirà bé tenir aquests 15 minuts diaris per treballar-nos una miqueta, per veure què és el que ens ha agradat més avui i poder-ho expressar, què és el que... a respirar, que a vegades ens queda molt de pressa, potser respirar, a sentir-nos, potser farem alguns exercicis de respiració, de sentir-nos. Bé, doncs farem una petita introducció amb uns exercicis de psicologia positiva i d'un projecte d'aules felices per trobar-nos una miqueta i que elles mateixes es puguin saber què els està passant en aquell moment, que és bo també, a vegades fem moltes coses i anem tan de pressa que no sabem què ens passa. I una altra cosa molt important és que els vostres fills i filles participaran en una cançó del nou disc de les Macedònia. És a dir, com ho farem, això? La tornada. És que jo no em surt la tornada, sinó dic l'estribillo. L'estravet? És dir, gravaran una tornada, un grup ho farà una setmana, la setmana següent ho gravarà un altre grup i s'ajuntarà. Però els vostres fills hauran participat en una de les cançons del nou disc. És a dir, pujarà aquí l'equip de gravació, pujarà l'equip de gravació. No sé, jo els mòbils no els he vist mai, no sé com funciona. Amb això més que quin estat està el grup ara. Per què farem un grup? I abans hem dit que no teníem cap material. El grup, a finals de juny, a les 2 últimes setmanes de juny, gravem disc, entrem a estudi i estarem tancats en allà. Després agafarem juliol,
unes mini vacances, els músics seguirem treballant i per afrontar, com que ja tindrem la primera cançó, el màster de la primera cançó, podrem gravar el videoclip. Ara estem tancats en l'estudi treballant, gravarem disc, les cants i aquí ja afrontarem, perquè aquest serà la cançó que volem que surti al setembre quan comencem el col·le. Vull dir que seria la sortida forta del grup i amb tot el camp. I que sortiran en el primer disc d'aquesta nova generació, sortiran les veus dels nostres fills i filles. I farem els dos grups, i llavors els ajunten, això ja no sé. I aquestes són les novetats d'aquest any. I res, i llavors ja arriba el dia del concert. El dia del concert agafem a les nenes, ens en anem a Artesa de Segre, ja us enviarem totes les indicacions, això, ja veureu que som bastant pesats amb els correus, ens van enviar coses. Arribem a Artesa, elles entren en el poliesportiu, es preparen, i vosaltres, quan arribeu, elles ja estan a punt pel concert. Per tant, el contacte físic amb les vostres filles i fills serà després, un cop hagin cantat. Perquè ens va bé, i això demanem la vostra ajuda, doncs per poder tenir les nenes ja en ordre, perquè així van en ordre de grups que han de sortir a cantar, estan concentrades, no es dispersen, perquè si no a vegades una cap aquí i l'altra cap allà, no van a cantar, i així sempre les tenim ja per grups, de cant, amb els seus torns i tot controlat. Vosaltres els saludareu, tirareu petons, però intentar respectar aquest espai perquè ens va bé per continuar amb la tranquil·litat. Si no, elles es posen més nervioses. El concert és bastant àgil i aquest any suposo que durarà 3/4 d'hora, una cosa així. Van sortint cada grup de les vostres filles, surten a l'escenari, canten una cançó i tornen a baixar. Quan vosaltres arribeu a la instal·lació, passareu abans per passar el control i serà allà on us donarem la targeta sanitària. Si algú arriba tard, que ja ha començat el concert, doncs veniu a demanar-nos la targeta sanitària. I els medicaments també és l'hora que els retornem. Els retornem tot l'últim dia abans d'entrar al concert. I el concert és això. Un cop van cantar les cançons, les Macedònia, elles canten alguna cançó i mentre canten les vostres filles, elles estan allà de suport, però estan en un segon terme. A l'escenari en elles i la fruita que ha estat amb elles durant tota la setmana està de suport per si s'encallen en algun moment, per si... Què passa si una nena li entra l'algo i no vol cantar? No ens ha passat cap vegada, em sembla que no? El dia abans. El dia abans sí que a vegades no vull, però... El fill. Sí, el meu fill. El fill ara avui ja em diu. Després, si em sent, no li digueu, li poso exemples. L'any passat va dir, jo vull anar al Camp Rock però no vull cantar. A més era l'únic nen de la seva edat, tots eren molt petits. I va dir, doncs vinga, va dormir molt tito i tot, i no. El dia del concert, mama, com m'arrepenteixo de no haver cantat, i com que van cantar una cançó tots junts, diu que puc pujar, ja va canviar la samarreta i va pujar a l'escenari, això. Aquest any, sí, aquest any vinc al Camp Rock, cap problema, bé, arriba avui aquí, que algú va venir a la reunió, que el seu pare li deia, no te'l saps, ja no, jo vull anar, que hi ha molta gent. Aquest ja és més gran, i avui em deien, és que jo no vull cantar, mama. Vale, tu tranquil, no cantis, no sé. I quan arribarà el moment ja cantarà. Vull dir, és que passa això que a molts, em sembla que a tu fill també li passa, que volen, i a algun altre fill també passa, que volen, però els hi fa molta por, tenen molta vergonya... La por escènica, no? De la gent... Clar, és que impacta, a veure, pugen a dalt de l'escenari, veus allà totes aquelles cadires, mare meva! Jo el primer any, quan vaig pujar dalt de l'escenari, que encara no hi havia els nens, vaig pensar, aquí la meitat no canta. Però canten totes, i cada any canten totes, però realment impacta. Però, si es dona el cas de que una nena o un nen, el que sigui, no vol cantar, el que no farem serà forçar, tenim altres, o una altra nena, o el Dani normalment sempre té les seves filles que també en un moment poden sortir a cantar, ja ens espavilarem i ja sortirà un altre a cantar. Com que totes se saben les cançons i les còrees, no hi ha problema, que ja tenim... Però normalment intentem tirar dels nostres fills perquè no hi hagi cap nena que hagi cantat 2 vegades i l'altra no, no? Llavors, és com un de suport entre les filles del Dani
i algun altre conegut, doncs ho anem fent així. Però en principi no ens ha passat res. I després del concert fem el dinar, molt xulo, que amb tots els pares, amb tots vosaltres i tots els nens, és un moment molt bonic. Ja us passarem, sempre es fa reserva prèvia, es fa un pagament a banda, us ho passarem per mail, com heu fet el funcionament d'ara, i ja està. I ara res, per acabar, us passem un petit perquè veieu les emocions del concert. Perquè durant tota aquesta setmana hem estat cantant i ens hem estat passant superbé i bé, la setmana que estem a veure. Però igualment el cor és molt nerviós, però és una experiència xulíssima que sempre la recomanaré. Una pregunta, quan són per torn? Mira, aquest any encara no ho sabem, perquè aquest any les inscripcions hi ha un impàs. Primer perquè hem abaixat l'edat, és a dir, hi ha 4 anys aquest any de les nenes que venien, que no poden venir ja per edat, i suposem que arribarem potser 60, 70, no crec que arribem a més. Ara estem en una 50ena, als 2 torns. Pensem ara, encara no hem fet apenes publicitat, sí que el primer anunci que heu vist surt als cinemes, no sé si algú l'ha vist, però hi ha cinemes a Girona, a Vic, a Badalona i a Manresa, no, a Manresa surt una altra cosa, que surt a... L'heu vist vosaltres? Sí, a Girona sí. A Girona sí, no? Doncs, bueno, surt als cinemes i ara sí que hi haurà una promoció al Club Super 3, que seran les fortes, i, bueno, clar, per nosaltres també és nou perquè és molt diferent als altres anys. Els altres anys, a l'octubre ja teníem 75 places i l'any passat vam tingué d'obrir a 100 perquè no hi havia molta gent fora. I aquest any és una mica diferent per tot el canvi de generació i pel volum de nenes que ja no poden venir per l'edat. Però bé, Jo vull dir una cosa, Sí. Qui més? Sí. Aquí la que ha petit a més està molt bé, ho porta una família, però és l'àvia, la mare, la tieta, els pares porten el manteniment, vull dir que realment és tota una família. I la cuina la porten l'àvia i la Teresa i la Rosa, i ho fan tot aquí. Per tant, qualsevol al·lèrgia, penseu que hem tingut al·lèrgies molt severes, però dic severes d'una nena que tenia un trauma amb el menjar perquè si li passava una engruna de pa es posava a vomitar i estava una hora vomitant. I llavors aquella nena havíem de fer-la menjar a banda perquè, pobreta, és que era un trauma al menjar. I entrava a la cuina a veure com feia el menjar. Perquè, vull dir que hem tingut al·lèrgies molt severes i l'avantatge és aquesta, que tot es fa aquí i la Rosa i la Teresa, a més, ens cuiden a tots, moltíssim i qualsevol incidència d'aquesta es fa tot el moment. Què més? Bueno, si us surten dubtes, doncs ho aneu dient, Anaves a dir alguna cosa? No. Va, doncs el títol vol dir alguna cosa? Vale, papas i mames.
Durant aquesta estona, els vostres Sí, fills però i filles... m'agrada que tu. Es que no nos hemos mirado antes. Ara el Dani diria que us falla la comunicació, la companyia de comunicació que fa. Ara vosaltres sortireu i si hi ha algú que es volgués quedar a dinar que no està apuntat, en principi tampoc no hi ha gaire problema, aquí sempre tenen una mica de més, però els que d'això poden estar per aquí. Les vostres filles ara us les trobareu i després ja podrem anar a dinar. Es dinarà a dalt als menjadors, d'acord? I dinarem tots junts.